Nace un niño y nace un árbol, es todo un símbol, pero eso que tenim en casa, jo, pues, estos nacimientos que tenemos en Castelló, pues que estos chiquillos puguen anar en sus pares al Paratge Natural Municipal de la Magdalena i allí pues, plantar un arbre, un arbre que lògicament pues, haurà escut pràcticament al mateix temps que ells i és molt bonic que després pues, van allí, o reguen, o cuiden i els arbres, i sí que pues tots van creixent. Simplement per acudir a aquesta cita que tindrem el pròxim dia 28 de febrer a les 11 del matí en este paratge, pues cridan al telèfon 964 35 53 81 o al telèfon 964 36 53 88 simplement cridant, donant el nom de, del xiquet i la feixa de naixement pues, se pot acudir a esta cita que com vos dia serà el, el pròxim 28 de febrer a les 11 del matí esperem que acudisca molta gent i de, que siga un èxit i que tots disfrutem.